Hola, benvinguts. Soc l'Andreu Gos i us vull presentar la figura literària de Santiago Rusiñol en el Cau Ferrat, a Sitges. Fer-ho aquí, a casa seva, és tot un luxe. Aquí tenim els seus objectes estimats. Cada objecte, un record. Cada objecte, una història. Cada objecte, una emoció. Cada objecte, un trosset del seu cor. Els col·leccionistes d'antiguitats són els drapaires dels records. Va escriure Rusiñol, tot rient-se d'ell mateix, al final de la seva vida. Tenim també amb nosaltres les obres completes de Santiago Rusiñol, les seves fílies i les seves fòbies, els seus sentiments més profuns, els seus pensaments modernistes, fets literatura. I salpebrada sovint per la seva fina ironia. La veritat és que Rusiñol, amb això, ens dona el llegat del seu pensament. I si deixem que Rusiñol mateix, a través dels seus textos i dels seus tresors en el Cau Ferrat, ens guiï en la seva casa, som-hi! Aquesta història, que és la meva, la comencem a la sala del brollador, on hi ha els originals que el meu estimadíssim amic Ramon Casas va pintar per a la meva auca del senyor Esteve, amb rodolins de Gabriel Alomar, el meu anfitrió mallorquí en les meves estades a l'illa de la Cava. Vaig néixer el 1861 al barri de Ribera, a Barcelona, en el si d'una família benestant que es dedicava al ram del tèxtil, ben bé igual com la família del meu Estevet, del meu Esteve. Quan naixia l'Estevet, no feia calor ni fred. No us confongueu. L'Estevet no sóc jo, és el meu avi, en Jaume Rusiñol i Bosch. Era el senyor Esteve un home pràctic. Era el primer que a Barcelona havia venut rodets, el primer que havia despatxat elàstics i el primer que va importar les traves per als pantalons de punt de mitja. El meu avi també era pràctic i estalviador i treballador tenaç i persistent. Tenia un cognom d'ocell, Rusiñol, però més aviat s'identificava amb la formiga i odiava les cigales, com en la meva obra de teatre, Cigales i formigues, que vaig escriure ja fa molts anys. Per fer créixer la botiga, treballen com la formiga. En l'art de comerciar era insuperable, com el meu Esteve. Amb 30 anys d'estar a la botiga, coneixia el cor humà de tot el barri de Ribera. Sabia com es tracta la dona des de darrere el taulell. Com se la insinua a la compra. Com se l'emmiralla amb els colors. Com se li endossa amb paraules dolces una troca destenyida. O com, amb una mirada de cor, se li fa comprar sense gana. A vegades se me n'anava la mà amb tanta ironia. Malgrat tot, me l'estimava molt el meu avi. De tota manera, encara me'n sento del menyspreu a la tela que li vaig dedicar i regalar al port de Barcelona. Pensava que li agradaria. Era un tema que acostumava a veure molt sovint quan anava personalment a comprovar com arribaven els nostres carregaments de cotó. Clar, no hi va haver manera. No vaig poder entendre de cap de les maneres. Era un home tan tossut. El senyor volia ser artista, com en Ramonet, el protagonista de l'auca del senyor Esteve. Però l'avi no podia permetre això. L'hereu del Rusiñol, caient en un ofici
de pobres i de dropos, quan en Ramonet li diu al seu pare, el senyor Esteve, que vol ser artista, que ell no sap què és ni el que significa això, el pare li respon: que no sé què és, em goses dir? Encara tu no eres al món que ja el sabia, aquest ofici. És un ofici de perduts, de dropos, de pobres. Vés-te'n d'aquí, et desheredo. Mon avi tenia aquest mateix mal geni, però jo també tenia el meu caràcter. M'apassionava l'art i volia volar lliure com un ocell, com un rossinyol. Per les idees del fill, la Puntual corre perill. La Puntual. Ai, ai el negoci, ai els diners, sempre els maleïts diners. La realitat és que fins que el meu pobre avi no va morir, no em vaig poder alliberar dels números del despatx. El nostre vetes i fils honra els càlculs mercantils. Mon avi va morir el 1887, sense pena ni glòria. Mor el padrí de l'Esteve i el ploren a casa seva. Quin contrast amb l'enterrament del seu net Santiago. En olor de multituds, haguéssiu vist la plaça de Sant Jaume plena de gom a gom. Tot Catalunya va plorar per ell, però no ens avancem. Aleshores, va creure que el camí de l'art ja el tenia ben lliure. S'equivocava. Encara havia de vèncer un altre escull important, la seva dona, Lluïsa Denís. Ella tampoc no comprenia la seva passió per l'art. Mireu el que escrivia la Maria Rossinyol en el seu llibre Santiago Rossinyol, vist per la seva filla. El meu pare, casant-se, va fugir de la tirania de l'avi, però es va trobar amb la tirania d'una muller enamorada i gelosa. L'avi no volia que fos pintor. La meva mare estava desesperada perquè un cop va veure aquest ofici de prop, va creure que el seu espòs fatalment li havia de ser infidel. Va venir un moment que l'ocell que volia sortir de l'empresonament que li era el despatx estava més engabiat que mai per una muller que veia fantasmes per tot arreu. Jo era com un rossinyol engabiat, i tant, i lligat amb cadenes. Després de rumiar-m'ho molt, enclaustrat durant un mes a Poblet, vaig triar el camí de l'art. Vaig decidir aixecar el vol i no vaig parar fins a París, la gran capital de l'art a Europa. Què dic Europa? El món en aquells moments. Era l'any 1889 i es feia efectiva la meva separació conjugal. Vaig arribar a París a la tardor i vaig trobar-me en una ciutat moderna, dinàmica, cosmopolita, però amb un clima tan diferent del de Barcelona, un permanent cel gris i una fredor tan intensa que et calava fins al moll dels ossos. Aquest quadre, Cementiri de Montmartre, ho intenta reflectir, i el meu escrit, de Fulls de la vida, també. Vivia, junt amb l'Utrillo, en Clarassó i en Canudes, en el barri de Montmartre, en un carrer solitari, un carrer sense sortida, alfombrat d'herba, il·luminat amb petroli, gris com el zinc i més núvol i més negre que tots els carrers que ens voltaven. Amb aquests amics van formar la reconegudíssima per tot París Colla dels Catalans, uns bohemis artistes amb moltes ganes de triomfar en el món de l'art. Clar que alguns van pagar molt car l'intent. Van passar gana i fred. Aquell fred de París. Per això, quan 2 anys més tard, per casualitat, vaig descobrir Sitges, la seva llum, el seu bon clima, la seva gent hospitalària, la bona acollida d'un grup de pintors de la meva corda, lluministes es deien, no vaig dubtar a posar-hi arrels.
amb tot el que vol dir una cosa com aquesta en el meu cas. Jo, un cul de mal seient que no parava de viatjar. La realitat és que em convenia un lloc a Catalunya on posar-hi les meves col·leccions, els meus ferros. Un lloc on venir de tant en tant, fugint de París, per descansar d'aquella meteorologia tan inhòspita. Aquí tenim un dels molts patis blaus de Sitges que va pintar Rossinyol. Fixeu-vos el contrast amb el del cementiri de Montmartre que abans hem vist. Si la llum i els colors expressen l'ànima d'un artista, no cal dir quin era l'estat d'ànim en un lloc i en l'altre de Rossinyol. Evidentment, a Sitges va veure la llum al final del túnel, talment com es veu en aquest quadre. La meva intensa relació amb Sitges la veiem en aquesta placa. Em van fer fill adoptiu de la vila el 1913 i aquesta peça de Marià Andreu, que ho rememora, sempre tindrà un lloc preferent en el meu despatx. Van venir temps d'homenatges i celebracions. 1918, 25 anys del cau, branca de llorer oferta per l'Ajuntament de Sitges. 1926, Catalunya em va homenatjar a Sitges, Muñoz Morató, ram de llorer i alzina. Aquell al qui fan un homenatge ja pot preparar-se al nínxol. Sovint em passava de la ratlla amb la ironia, però vaig estar molt agraït per tots els homenatges que em van fer. Entre aquest jove Rossinyol i aquest altre havien passat 40 anys. Quants quilòmetres i quants amics havia fet. Amics que l'acompanyaran per sempre en aquest despatx a través de les seves obres. Ramon Casas, Picasso, Zuloaga, Isidre Nonell, Angala Camarasa, Clarasó, Mas i Fondevila, Manolo Oguer, Miquel Utrillo, Josep Reinés i els que encara trobaríem escampats per altres sales del Cau Ferrat. Fins i tot teniu aquí la meva dona, Lluïsa Denís, amb qui al cap de 10 anys ens vam reconciliar. I a l'altre costat hi ha també la meva filla Maria, la meva estimada família. Vaig morir als 70 anys després d'haver viscut una vida intensa al costat poètic de l'existència. He de reconèixer, però, que la meva vida no hauria estat la mateixa si el meu avi no hagués treballat a fons la prosa de cada dia. Ell va pagar el marbre, com deia en Ramonet a l'alta del senyor Esteve. O sigui que ell va pagar la festa i jo li estaré eternament agraït. El meu esperit perdura en aquest museu. Millor que en qualsevol mausoleu. Això és una cosa viva. I cada setmana m'arriba al cor la fragància d'unes flors fresques que les dones sitgetanes em porten aquí puntualment des de fa gairebé 90 anys. Què més puc demanar? Espero que us hagi agradat aquesta presentació literària del gran Rossinyol.